Aquest diumenge, l'endemà de l'esfondrament d'una roca de grans dimensions sobre una casa a l'urbanització del Pla dels Roures de Lladurs, al Solsonès, l'expectació dels veïns era màxima davant la magnitud de la destrossa. De fet, no tan sols va ser una roca la que va destrossar per complet un habitatge de dues plantes i garatge, sinó tota la cinglera d'una balma sota la qual s'havia edificat la casa. Aquesta setmana, els tècnics de l'Institut Geològic de Catalunya visitaran el lloc i, tot i que estan a l'espera de la resposta de l'asseguradora i de l'Ajuntament, els propietaris donen la casa per perduda, però donen gràcies de que en aquell moment no hi hagués ningú a l'interior. Es tracta d'una segona residència. De moment, s'han d'esperar els estudis tècnics i de viabilitat, que determinaran si es pot treballar amb tranquil·litat en el desenrunament o si s'ha d'acabar d'enderrocar tota la balma. El fill de la propietària explica que la presència de la balma sobre de la casa era un tema tabú, però present, ja que fins i tot la seva mare l'anomenava la casa Roca Cau. El que no s'esperaven és que la roca de grans dimensions acabés veritablement cedint, enduent-se per complet l'edifici i tota la cinglera.